La fábula El Camp de Morvedre, fundada en 2012, disparà a la plaça de l'Ajuntament per primera vegada en 2013. El mestre pirotècnic és Juan Miguel Lluc Navarro.
taronges i palmeres, València reina musical, i en plena Espanya és grandiosa i genial. València en Fallers és una festa incomparable. València en Fallers té un enginy inolvidable. València en Fallers, de tot el món és la millor.